Nen, que ja t'has constipat, que t'abrigues al sortir. No surtis amb el cabell moll. Abriga't, que si no et constiparàs. Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Segur que moltes vegades us han fet aquestes preguntes, però què hi ha de cert i què hi ha de mentida en aquestes preguntes? Pots sortir descalç al carrer? La fred constipa? El cabell moll constipa? Avui a Parlem de Ciència respondrem a aquestes preguntes. El primer que hem d'entendre és qui causa la grip i qui causa el refredat. I és que aquestes malalties són causades per un virus. Sí, correcte. Com aquest virus que ara ha estat tan de moda, doncs similar. El cas és que el refredat comú majoritàriament el causa un virus que es diu rinovirus. I en el cas de la grip, que també el causa un virus, el més comú és, en aquest cas, els virus que es diuen influenzavirus. Cal dir, però, que tant la grip com el refredat comú són dues malalties diferents. Ja heu vist que les provoquen dos virus diferents, però com que aquestes preguntes que ens han fet aquí la veu en off sempre estan enfocades tant a la grip com al refredat, anem a veure què tenen de cert en aquestes dues malalties. I, com passa ara amb el virus més freqüent que tenim per aquí al nostre voltant, aquests virus no s'agafen ni per art de màgia ni per generació espontània. Per agafar aquests virus hem d'estar en contacte amb algú que el tingui, és a dir, una persona que sigui infectada o portadora d'aquest virus. Generalment, aquests virus s'agafen a partir d'expulsions de líquid, gotes de líquid que expulsa la persona infectada i que poden contaminar a les persones sanes del seu voltant. Generalment, aquests líquids solen ser saliva o mocs, tot i que també es poden agafar, per exemple, si una persona infectada es tossa la mà, amb aquesta mà toca, per exemple, el pom de la porta o la barra del metro i una persona sana va allà, fica la mà allà mateix i després amb la mà contaminada doncs es toca la cara. Aquesta seria, per exemple, una altra possible via de transmissió. Per tant, aquí ja, primer punt, la fred no constipa. Però aquí estem en la pregunta de sempre. Si la fred no constipa, per què s'agafen totes les grips i tots els refredats a l'hivern? Algú tindrà a veure la temperatura, no? Cal dir, sobretot, i cal especificar que a l'estiu també hi ha refredats i també hi ha grips. El que passa és que, per als motius que veurem després, és molt menys probable agafar-lo a l'estiu que agafar-lo a l'hivern. I tot i que la ciència ha intentat demostrar diverses vegades tots els factors possibles per les transmissions d'aquest virus, sí que acaba sent una mica incert tot plegat. No obstant, sí que hi ha estudis que demostren que aquests virus estan millor en certes temperatures i en certes humitats. L'any 2007, l'equip del doctor Palese va fer un experiment molt interessant. Va agafar conillets d'Índies que tinguessin el virus de la grip i va veure com aquest virus es transmetia a altres conillets d'Índies canviant la temperatura i la humitat. El que va poder veure aquest estudi és que tant la temperatura com la humitat eren un factor molt determinant a l'hora de la transmissió del virus. El que va veure aquest estudi és que el virus es transmetia millor a 5 graus, però aquest virus es podia transmetre fins als 30 graus, on, curiosament, van veure que la transmissió d'aquest virus parava per complet. Sabent que la màxima transmissió del virus és a 5 graus, llavors el que van fer va ser estudiar diferents rangs d'humitat. I el que van veure és que també, a baixes humitats, entre el 20% i el 35% d'humitat és quan el virus ens transmet millor. I, igual com passava amb la temperatura, a més del 80% d'humitat, aquest virus parava de transmetre's. Aquest fenomen de l'humitat tindria una raó bastant simple. En aquest estudi expliquen que a baixes humitats, quan nosaltres parlem i expulsem saliva o mocs, aquestes partícules aguantarien més estona en suspensió a l'ambient on ens trobem. En canvi, a altes humitats, quan la persona infectada expulsa saliva o mocs, aquestes partícules es desfan o cauen a terra més ràpidament. I és per això que les transmissions a humitats baixes són molt més elevades. Recordem que aquest estudi està fet amb conillets d'Índies i no humans, per tant no té per què ser similar, però ells expliquen que aquests resultats tenen bastanta concordància amb el que podem veure en les estacionalitats de grip i de refredat. Si agafem aquests resultats i els pensem una mica fredament amb el que veiem nosaltres, té tota la raó. 5 graus o temperatures baixes, en aquest cas, són les temperatures que tenim a l'hivern, i la baixa humitat en llocs com aquest doncs, també és un factor que segurament influeix molt en la transmissió del virus de la grip. Però no només això juga en contra nostra. Un altre estudi del doctor Iwasaki
va demostrar que el virus del refredat es replica millor a temperatures lleugerament més inferiors a les del nostre cos. És a dir, el nostre cos està a 37 graus, van trobar que les temperatures ideals de replicació del virus del refredat comú és entre 33 i 35 graus, ja que no endevineu quina part del nostre cos està entre uns 30 i 35 graus a l'hivern. Doncs el nas. És a dir, ja anem sumant factors que al final faran que entenguem per què a l'hivern la transmissió d'aquests virus és molt més elevada que a l'estiu. Per tant, sabem que el virus de la grip es transmet molt bé a baixes temperatures i a baixes humitats, i el virus del refredat comú es replica molt bé a temperatures lleugerament inferiors a la del nostre cos. Però no només intervenen factors biològics a l'hora de transmetre aquest virus, sinó que també hi ha uns factors socials que són bastant importants. A l'hivern, quan fa fred, la majoria de nosaltres el que fem és anar a llocs calentons on es pugui estar en una temperatura agradable. Què passa en aquests llocs? Doncs que estem molt a prop d'altra gent que és possible portadora. A l'estar a prop, i a més, si ja es donen les condicions més o menys òptimes, com hem explicat abans, sobretot les de baixa humitat, aquest virus està super content. Per altre costat, aquest és un factor que a l'estiu no és tan exagerat. Però és que encara hi ha més factors per sumar en aquesta equació. I és un factor que és degut a aquests factors que hem explicat fins ara. Si a l'hivern fa fred i ens n'anem a un lloc tancat per resguardar-nos una mica, i hi ha una humitat molt baixa, el que passa és que les nostres mucoses nasals s'assequen. La nostra mucosa nasal, al final, els mocs, és el que actua com a barrera primària per evitar que entrin bacteris o virus a dintre el nostre cos. Si aquesta barrera primària ja no la tenim i, per exemple, el virus del refredat està supercontent en el nostre nas, doncs és possible que les infeccions siguin bastant més probables a l'hivern que a l'estiu. Per tant, no. El fred no constipa. El que constipa són els virus. Els virus i un conjunt de factors que fa que a l'hivern siguin més propensos a succeir que no a l'estiu. Com ja hem explicat, baixes temperatures, baixes humitats i poca distància social. Per tant, si nosaltres estiguéssim al Pol Nord, a dintre un iglú, completament aïllats de la societat i completament sols, podríem sortir a fora completament despullats, que segurament moriríem d'alguna altra cosa, però un gripasso o un constipat no l'agafaríem. Però el que sí que hi ha hagut és algun estudi molt preliminar que demostra que la fred sí podria ser un factor molt més determinant del que s'ha cregut fins ara. I és que hi ha un estudi una mica divertit i que ells mateixos accepten que és molt preliminar i que s'han de fer més estudis, que el que va fer va ser agafar 90 persones. I d'aquestes 90 persones, a 45 els hi va fer ficar els peus en una palangana plena d'aigua freda. Aquestes persones van tenir els peus en remull durant uns 20 minuts. Després d'aquests 20 minuts, les persones van tornar a fer la seva vida normal. I al cap d'un temps es va estudiar si aquestes persones havien agafat el virus del refredat o no. I aquest estudi el que va veure és que un 10% més de les persones que havien tingut els peus dintre el cubell d'aigua freda s'havien refredat. I ells mateixos diuen que un 10% no és significatiu i que és un resultat molt preliminar, però sí que exposen la seva hipòtesi que té un cert sentit. El que diuen ells és que degut al fred el que passa és que les nostres venes i els nostres capil·lars es contrauen una mica. Aquesta contracció el que fa és dificultar l'arribada de les defenses secundàries, és a dir, dels glòbuls blancs del nostre cos, en el lloc de la infecció. En aquest cas podria ser el nas. El fet ja de no tenir defenses primàries perquè se'ns ha assecat la mucosa, que les defenses secundàries tardin en arribar en aquest lloc de la infecció, doncs fa que la probabilitat d'agafar el virus augmenti encara més. Per tant, podríem dir que la suma de tots aquests factors que hem explicat fins ara, baixes temperatures, baixa humitat, poc distanciament social i possible disminució de les defenses, doncs serien factors que al final fan que sigui més probable agafar la grip a l'hivern que a l'estiu. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Recordeu que si sortiu a l'hivern no cal que us abrigueu, però sempre està bé abrigar-se perquè si està calentonet. Recordeu sobretot rentar-vos bé les mans, ens veiem al proper vídeo i adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando a mi princesa de...